estat castigada des de temps immemorial pels aiguats provocats pel desbordament dels seus rius, Ter i Onyar principalment. Les dates més antigues que es coneixen són des de l'any 1193, en què es van fixar per la història de la nostra ciutat. Des de llavors s'han comptabilitzat uns 123 aiguats importants. És ben segur, doncs, que n'hi han hagut molts més i que segurament n'hi hauran. El darrer aiguat, i potser un dels més greus, en l'any 1971, fou el que canvià el paisatge urbanístic del riu Onyar, trencant ponts i arrasant tot el que trobava pel davant. Des de llavors, les obres que es portaren a terme per arreglar el riu i els seus ponts són les que donaren origen a una visió nova, però no massa afortunada de l'actual pas del riu Onyar per Girona. Els dos aiguats van ser el dia mateix del Pilar. La nit del Pilar. Ell i el seu home van sortir amb aigua dintre. I nosaltres, el veí d'aquí dalt la va agafar. El veí de dalt, el veí del primer pis, ens va haver de treure per l'escala i pujar-nos a dalt. L'endemà, quan va passar la d'allò, doncs llavors jo mateixa vaig trobar, perquè vivia les portes més amunt, i ja vaig trobar tot el pis, tot l'armari, tot el pas de la porta. L'aigua on va arribar més o menys l'alçada per aquí? Miri, cases... 1,5 metres, cap aquí. Vaig trobar la taula del menjador, al mig del pati amb el florero i tot ben posat. I la nevera que tenia a la cuina em va anar a passar a fora, em va passar dels escalons i a fora, també juguda a fora. Però aquesta humitat encara ens dura, encara no s'ha anat Vaig mai de marxar-ne, m'he venut i ara ja a la sabateria, jo visc a dalt. Vostè està a dalt. No s'ha anat mai més aquesta humitat. Per por, visc a dalt. Perquè com que són parets aquelles gruixudes, va quedar l'aigua tan empapada que no s'ha anat mai més. L'aigua i el fang. Va durar 15 dies que no podia entrar dintre, de pudor. Tinc por perquè que ens torni a venir un aigat. Tinc por per això. Perquè com que fa tants mesos que no ha plogut, és el que em fa por a mi. Quan no plou així deu fa, de venir una pluja forta. Quan fa temps que no ha plogut. Bé, respecte de les inundacions sofertes per Girona l'any 72, el cos municipal de bombers va tenir una actuació, diguem-ne que de cara als resultats molt precària per diverses raons. La primera d'elles i fonamental, perquè els mitjans en què es disposaven en aquells moments eren molt escassos, solament 2 vehicles bomba que poc paper en aquest sentit podien fer, i en segon lloc perquè també fins i tot els diferents mitjans en què es podien comptar en aquell moment, Protecció Civil, Guàrdia Civil o Exèrcit, d'alguna forma la manca de connexió entre tots ells i la manca diguem-ne d'ajudes entre ells era pràcticament inexistent.
Durant aquells dies, les càmeres de Kinema Group de 8 mil·límetres es llançaren al carrer per captar un testimoni realment patètic de tots els indrets de la ciutat. L'actuació municipal es va regir i es va orientar en els llocs en què a través de policia municipal es precisava una major atenció. Això en principi es va dirigir cap als barris del sector de Sant Gregori, Germán Sàbat, polígonos Quim i Benet, recordo, motivats per la sèquia de Fontejau, que originà la inundació de nombrosos edificis soterranis, que es van haver de produir aixecaments, i aquesta va ser la major actuació que hi va haver-hi. Algunes actuacions, però molt aïllades, de salvament, fins i tot perquè la intensitat de la riada tampoc motivava unes actuacions més transcendentals, i d'altra banda, com ja he dit abans, perquè tampoc hagués estat possible per manca de mitjans materials. Que llavors, la veritat, en posterioritat sí que es varen adoptar. La corporació municipal va dotar de mitjans més moderns i que haguessin permès fer aquestes actuacions de salvament, però en aquests moments, gràcies a Déu, no va haver-hi falta, i no van fer falta, i tampoc hi havia aquests materials.
El mateix dia de l'aiguat es va provocar al carrer Albereda, on avui hi ha un nou edifici, un gran incendi provocat, segons sembla, per les aigües que arribaren als fils de la llum, provocant el foc a un magatzem de pintures. Aquell dia la fumarola creava una imatge ben contrastada i insòlita de Girona. Sense cap mena de dubte, és perfectament possible que torni a passar una inundació com la de l'any 70. És a dir, la intensitat de la pluja pot tornar a provocar una situació semblant. El que passa és que el riu avui és molt més net, ha estat molt més profundament dragat, han estat eliminats uns quants obstacles i les possibilitats estadístiques de que torni a passar han disminuït. Però cal que la població tingui la consciència que el drama de les inundacions no ha desaparegut de l'horitzó històric gironí i és possible que en algun moment donat torni a passar. Ha de ploure molt més que el que va ploure l'any 70 perquè torni a passar una cosa semblant, però si plou més pot tornar a passar. Pel que fa a les mesures de prevenció, s'ha anat netejant el riu i s'ha anat procurant evitar que passi en la mateixa proporció, però cal una empenta definitiva, i aquesta empenta definitiva s'ha de donar aprofitant els 700 milions de pessetes que en el moment en què es van signar les transferències d'obres hidràuliques entre l'Estat central i la Generalitat, l'Estat central va donar a la Generalitat. Ara hi ha, per primera vegada, 700 milions de pessetes per gastar i començar a fer coses. Amb 700 milions de pessetes no n'hi ha prou per poder dir que un cop s'hagin gastat ja no hi haurà inundacions a Girona, però haurem rebaixat el risc estadístic d'inundacions força. Insisteixo una vegada més, pot passar menys del que passava fa 10 i fa 15 anys, però hi ha mesures per intentar evitar en el futur que torni a passar.